que es produirien moltes segones jugades, molt joc directe i hem vingut a competir-lo sobretot, intentar fer el millor joc possible, però sapiguem que ens costaria molt encadenar 2 o 3 passes seguits. Hem intentat posar jugadors sobre el camp que ens donessin això i després tenir molt clar que també amb transicions podíem fer-los molt mal. S'ha donat que diferents gols són en transicions i bueno, content perquè tornem a guanyar després de 2 derrotes i que l'equip continua líder i una setmana menys per acabar la Lliga. Una victòria important que a més es produeix recuperant la porteria a 0 després de 2 partits i 6 gols, doncs sabia greu, no? I era necessari també guanyar d'aquesta manera, deixant la porteria a 0. Sí, al final ho havíem dit i sabíem dels errors que havíem comès el dia del Vilafranca, que amb 3-4 centrades ens van fer molt mal i avui hem estat superconcentrats. El camp donava això, que havíem d'estar molt concentrats en qualsevol jugada et podien ficar la pilota a l'àrea i crec que els jugadors han fet un treball molt bo amb aquest aspecte i d'això és la porteria 0. Ja no és només del porter, dels centrals, dels laterals, sinó ha sigut un col·lectiu de tots que han treballat molt bé i d'aquí el resultat. David Jiménez ha sortit amb molèsties de terreny de joc quan ja davant del Vilafranca, tot i el resultat, va fer un bon partit. Avui encara millor que l'anterior. Com està? No, al final té molèsties que se li ha pujat a l'isquio, però res més, només això. L'única és Bruno, que l'última caiguda potser se li ha sortit una mica a l'ombro, veurem si està bé o no està bé, però bueno, al final s'està demostrant que l'equip és competitiu, que és igual qui jugui. Avui li ha tocat a Bruno i a David Jiménez, han complert, la setmana anterior van jugar uns altres i també van complir i veurem aquest cap de setmana contra el Sant Andreu quins extrems juguen, però el que està clar és que en sortiran 2 i que els 2 ho faran molt bé. T'anava a preguntar precisament pel Sant Andreu que l'ha citat. Sé que són 3 punts iguals que els d'avui, però clar, és un rival dels top de la categoria que ve amb una dinàmica espectacular. És un partit dels clau de la temporada? Crec que no és dels clau, però sí que és un partit maco per jugar-lo. Al final, quan fèiem les quinieles tothom al principi de la temporada, creiem que el Sant Andreu estaria dalt de tot per tot el que va fer la temporada anterior i per la plantilla que mantenia. Crec que els ha penalitzat molt el tema d'haver de jugar les diferents competicions i ara que ja no només juguen una competició és el Sant Andreu que tothom creia que estaria. Al final és un equip molt perillós, que s'està intentant enganxar aquesta quarta plaça, que fa 2 mesos ningú dona bon duro per ells i ells mica en mica han fet la feina molt bé i l'estan a punt d'agafar. O sigui que al final és un partit que sobretot serà maco, que espero que hi hagi gent al camp, que ens vinguin a animar perquè crec que si guanyem és un pas important, no definitiu ni molt menys, però sí que és un pas bastant important. I la darrera, una altra de les bones notícies del partit, més enllà del resultat, de la porteria 0, és que ha tornat Cristian Alfonso a jugar uns minutets, que després d'una lesió, quan estava a un nivell òptim, sempre sap greu qualsevol lesió, però quan arriba en un moment així, fot encara més ràbia, i una bona notícia és que ha tornat a jugar. Sí, al final teníem bastant clar que potser el podíem haver forçat la setmana anterior, però tampoc vull forçar cap jugador. Avui Canario també tenia una mica de molèsties, que no va poder entrenar bé el dilluns ni el dimarts del tot i preferia aguantar-lo, que no disputés ni un minut per poder tenir-lo una mica més disponible al cap de setmana. I amb Cristian Alfonso era més o menys el mateix. Tenia molt clar que depèn com es posés el partit, tant si bé o malament, que sortiria 10, 15, 20 minuts perquè comenci a agafar el ritme. Al final necessitem els jugadors importants i crec que tant un com l'altre ho són i molt per aquest equip. Al final hem d'arribar quan més jugadors amb millor estat al play-off, doncs molt millor per la plantilla, per l'equip i sobretot pel club. Perfecte. Gràcies.